Sí, però sí, perdó, les Sitges. Sí, jo Sitges crec que és un lloc ideal. D'alguna forma m'influeix. Aquest espai natural del Garraf és zona rocallosa amb una part interior i una zona marina o marítima, no? Poder veure des d'un sol punt aquest mar immens, aquestes roques, aquestes plantes, aquesta verdor... Bueno. Doncs Sitges és ha estat sempre un pol d'atracció per la gent, diguéssim, que se sentia exclosa d'altres ambients. Si parlem de la cultura, doncs Sitges, hi ha un Sitges abans d'en Rossinyol i un Sitges després d'en Rossinyol, no? Un xic de l'ocens al mitjó. Prens el teu tros de cafè amb llet i bades molt. Tens tot el temps per tu sol. Són li dius al gos. Good morning, sir, li dius al gos. Sota el punt de vista del que és el sistema literari, o sota el punt de vista del que és el goig de la poesia, simplement la lectura o la pràctica, ha estat un panorama realment ric, molt motivador, i la prova és el munt de gent, la llau de gent que ha passat com a públic, tant al Saló de Maricel com als Jardins del Retiro, com a les diverses trobades que hi ha amb els poetes, no? Doncs és això, en ja mor el temps compta d'una manera diferent, i en la Festa de la Poesia Sitges el que hi ha molt també és aquest amor de, com a injecció, no? Jo veig l'amor que esquitxa cadascun dels moments d'aquest festival, d'aquesta festa. Yalvanca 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 yalv